Mariano Rajoy ha anunciat avui que el govern central avança dia 1 de juliol la rebaixa addicional de l'IRPF prevista pel 2016 i que suposarà un estalvi de 1.500 milions d'euros. Els contribuents de rendes mitges que guanyin fins a 40.000 euros anuals, sense fills ni familiars al seu càrrec i sense incloure-hi altres deduccions, com l'habitatge, per exemple, notaran la nova reducció d'impostos amb 20 euros més mensuals a la nòmina de juliol i les posteriors del 2015. Per una altra banda, Rajoy ha anunciat també que enguany l'economia espanyola creixerà un 3,3%, una millora de 4 dècimes més que la darrera previsió, que estimava un creixement del 2,9%. En las próximas fechas, este mes de julio, el Gobierno procederá a una revisión al alza de las previsiones de crecimiento para este año 2015 y el próximo 2016. La nueva previsión de crecimiento del PIB será del 3,3% para este año frente al 2,9% de la anterior previsión,